diguéssim que teòricament vas a destinar una part del teu temps lliure a treballar per una causa solidària amb un col·lectiu determinat de gent, no? Però en canvi la pràctica és al revés, no? O sigui, el favor no el fas tu al col·lectiu, sinó que el col·lectiu te'l fa amb tu, no? Aquí hi ha uns professionals que saben què tenen entre mans, no? I llavors tu t'imbueixes una miqueta d'aquesta manera de fer i també intentes fer, bueno, tractar-los com són. Ningú descartaria per ser un discapacitat, no? Altra cosa que tingués la preparació, com qualsevol altra persona, per fer-ho, no? I en aquest sentit, a moltes empreses de més de 50 treballadors, saps que la llei els obliga a tenir 2% de gent discapacitada. Moltes empreses ho fan, paguen uns diners, no? Per no tenir això, no? Clar, això sí que és més emprenyador, diguéssim, no? Si la gent, les empreses ja una mica grans, doncs en lloc de pagar aquests diners haurien de tenir gent, inserir. I n'hi ha que ho fan, aquí a la comarca n'hi ha moltes que ens ho fan i que nosaltres hi treballem colze a colze. Doncs aquestes mereixen tot el meu respecte i de la gent del Patronat de Mas Empordà, perquè són els que possibiliten realment la inserció laboral d'aquesta gent, no? En canvi, els altres que paguen per no fer-ho, doncs, si tothom tingués el 2% de gent discapacitada, hi hauria moltes més possibilitats per aquest col·lectiu. Tenir un fill discapacitat et dona un retorn, és a dir, te l'estimes tant que et fa feliç, no? Quan tu t'estimes tant una persona, aquesta persona et fa feliç, no? I això, és dintre de la duresa que suposa la seva realitat, en tu et fa feliç, no? I no a mi, parlo per molta gent que els té, no? Que realment s'hi han abocat perquè tenen aquest retorn en moneda de felicitat, no? El prendríem qualsevol persona més a tornar, tots els seus usuaris i tota la seva gent, els amics del patronat.